Soc mestre. He viscut aquestes setmanes esperant els dijous. Entrava a la sessió amb estrès, amb les presses d'arribar, les cabòries personals, però durant les sessions m'he trobat relaxada i molt feliç. Ha estat una experiència meravellosa. Hem gaudit, rigut, dansat, cantat, ens hem observat, apropat. Hem obert la ment, el cos i el cor. Ha sigut una oportunitat molt enriquidora per a totes, alumnes i mestres. Aquest projecte m'ha portat una visió molt més àmplia de la diversitat, per començar a entendre i conèixer altres realitats, per gaudir de la música i la dansa. Hi ha hagut molts moments màgics i moltes cares noves. Penso que als infants de les dues escoles aquest projecte els ha portat oportunitats i experiències de música i dansa molt valuoses. Un día acabé retirándome del lado de Kim, viendo a unas niñas que se encargaban de arrastrarlo con la manta. Kim estaba encantado de que jugaran con él. Ha estat, sens dubte, un projecte que ens ha transformat a tots i totes, i també al barri. És molt bonic que escoles del mateix barri interaccionin entre elles, ja que proporciona espais més inclusius. És important fer xarxa, i crec que és necessari establir vincles amb l'entorn i amb la comunitat. El paper de lideratge d'Art Transforma ha estat brutal i això és un dels pilars importants del projecte. També ens ha aportat l'autoreflexió i propostes de millora. Ballarem com una fulla? Sí? Carlos, no se va a ir ahí, Carlos. Sí.